que veureu els esborranys, les coses que jo faig per escriure, les meves tècniques. Us proposaré algunes preguntes també, aviam com penseu que s'escriu. Vosaltres potser un dia n'escriureu algun. El plan seria aquest. L'ideal que vosaltres avui aprenguéssiu trucos especials, un dia n'escriviu un de molt xulo, us feu molt rics, llavors us en recordeu de mi, veniu i em regaleu una torre o alguna cosa així. Si tu ens vas donar el truco, aquest seria el pla. Vinga, imaginem-nos que jo tinc poders màgics. No sabeu si és veritat. No. Podria ser, ella sí que ho crec. I que jo us dic, per escriure un llibre, per escriure una novel·la, us concedeixo un do. Quin poder creieu que necessitaríeu per escriure un llibre, per fer un llibre? Heu d'aixecar la màscara. El dit petit. El dit petit, vale. La màscara. No, no, ja sí. Ui. El poder de la imaginació, diu ell. Fantàstic. La primera cosa per escriure seria imaginació. Però, pareu, passa una cosa. Qui creieu que són els humans que tenen més imaginació de tots? Qui creieu? Exacte, els nens. Quan sou petits teniu moltíssima imaginació, moltíssima. I fins i tot algú que digui jo no en tinc, jo penso que no en tinc. Penseu una cosa, quan esteu a classe amb els mestres, vosaltres teniu una tècnica especial, que jo us conec, que de posar cara com de molt bons nens, però per dins el cap, no em direu que no esteu a vegades fent altres pel·lícules i esteu a altres llocs. Que llavors quan el mestre diu, l'endevinera la va crear un home, fa 500 anys, un home molt sàvi, que jo sap d'Europa. I ell va preguntar quin era el camí més llarg del món. Quin és el camí més llarg del món? Digue. El de Roma. El camí de Roma? D'aquí a Roma només hi ha uns 20 quilòmetres. Si te'n vas una mica més lluny, a Ucraïna hi ha el doble. I si te'n vas a Austràlia, hi ha... I si vas a Austràlia i tornes, el doble del total. El de la Xina, bueno, el de la Xina i tornar... El camí de l'Everest. El camí de l'Everest, que puja cap amunt a 8.000 no sé quants metres. Hi ha un camí més llarg. Compteu que això ho va dir un filòsof. Per tant, la idea no serà... Ja us dic jo que té trampa. No serà un camí... Clar, el mar perquè és enorme i tot. Més llarg encara. A l'univers? I si a fora de l'univers hi ha alguna cosa? El de la por. El de la? Por. Hola, aquest és seriós també, aquest és molt important. El de la por, perquè és un camí que està infinit quan la tens por. Sembla que no s'acabi. Si una nit teniu mals sons i teniu por, sembla que no s'acabi. També és molt interessant. Podeu anar dient que us diré que no a tots, eh? Ja ho veureu. Perdó, que no ho sé. La mort. Clar, perquè saps quan comença però no saps si acaba. Poco que no ho saps. Igual si et mores et converteixes en un personatge Disney i surts amb una pel·lícula. No se sap. Per tant. Tu també aixecaves la mà. Ah, no, era el mateix. No m'havia dit. Ah, digue-ho. No, Guillem. Però ni no, digue-ho, també. La mort. Ja ho havia dit ell. Com ets? Com sou? La paciència. Ui, aquest també és interessant. No, això ho he dit abans com a virtut. Molt interessant. Aquest seria una resposta que li hauria agradat en aquest lloc. No és aquesta la que ell va dir, però li hauria agradat. La tranquil·litat. No. Ja hem de veure. No, diguéssim. No, diguéssim. L'alegria. Carai, sou molt filosòfics aquí. També seria molt interessant. També és una resposta interessant, no és la que hi ha. El camí del coneixement. Estic en una classe de tot, eh? Passareu moltes coses vosaltres, mare. El camí del coneixement seria un camí infinit. Tota la vida pots estar aprenent. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When we're
I push it down, push it down. I'm the one for a good time call. Phone's blowing up, ring on my doorbell. I feel the love, feel the love.